com funciona un procés creatiu. Jo crec que aquí estaria bé que intervenguéssiu les tres, perquè pel que m'heu explicat fins ara, això ha de ser... bueno, i dono fe que és una santa macedònia. En podem d'emocions, de moments, de qüestions, no? Va, Anna, tu. Jo començo? Sí. Per lo que és la meva banda, doncs, que estic més a producció i a gestió del projecte, doncs, com bé diu la Marta, ens reunim a principi de curs i marquem uns objectius i marquem un camí, no?, a treballar durant el curs. Llavors, ens reunim amb els centres, pactem els objectius a treballar amb els alumnes i llavors cada any, normalment, marxem a l'estiu del curs anterior ja amb un tema al cap, no? Un tema a proposar a l'octubre, com va passar amb Love, per exemple, no? Vam marxar a l'estiu i vam dir ens agradaria treballar l'amor. Llavors, això els hi deixem com a fletxa en l'aire tant als alumnes com als docents i llavors marxen a l'estiu ja amb aquest tema al cap. Llavors, a l'octubre ens ajuntem, d'octubre a gener els docents van fent exercicis teatrals, tornem a fer una mica de treballs de... Bueno, això ja m'estic posant en els... Sí, la pretemporada, diguem-ne. Sí. Llavors, durant aquest primer trimestre, jo me n'ocupo sobretot de buscar finançament, subvencions, per poder buscar més finançament per tirar endavant el projecte. I llavors, durant aquest trimestre també ens anem reunint amb els professionals artístics, tant la escenografia, el disseny dels programes de mà i de l'imatge d'aquell any, amb en Lluís, que és el tècnic de llums o el que ens aconsella i ens assessora, el tècnic de so i les diferents persones artístiques que hi puguem incloure aquell any. Per exemple, amb l'O vam incloure músics, doncs també ens vam reunir amb ells. I a gener ja comencem a treballar tots junts. Ells venen un cop a les classes a conèixer els nois i a parlar de la seva figura i reben també el que creuen els alumnes que també hi ha d'incloure en l'espectacle. Parlen de les llums, parlen del vestuari, parlen de l'escenografia, com l'utilitzen, com es mouen. I llavors, doncs, al maig ja posem la maquinària com qualsevol espectacle professional i engeguem tota la maquinària per tenir-ho a punt el dia de l'estrena, que solem estrenar al juny a Banyoles i a Girona. Clàudia, si vols... Sí, home, jo crec que... Per parlar potser de la part més, diguem-ne, ara l'Anna ens explica la part potser més financera, per parlar potser una miqueta més de la part, diguem-ne, terrenal i teatral, que bueno... Sí. Home, jo crec que el procés de creació que preguntaves, no?, d'una obra de teatre, en general, jo crec que sempre és una cosa que et posa una mica contra les cordes, no?, del que tu penses, el que tu sents, el que tu ets, i et fa remoure o et porta una mica al límit de qui ets tu, no? Això és el que és xulo quan passa. I amb escenaris especials, doncs, a mi em passa sempre, no? Que sempre acabo fent-me 1000 preguntes de si el que estem fent ho estem fent bé, no ho estem fent bé, ho estem enfocant, com ho estem... Bueno, no? La Marta, per exemple, deia, no? Ens plantegem uns objectius, si hi ha una persona que té problemes d'explosió de ràbia, doncs treballar aquest control de la ira, no? Però, clar, a mi aquest fet, per exemple, ja em suposa uns dubtes enormes, no? Perquè jo, per exemple, com a directora d'escena, o sigui, la Clàudia psicòloga és una cosa, no? Però la Clàudia directora de teatre, què passa? Que estàs allà fent la classe i de cop aquell alumne, he tingut alumnes que exploten d'una manera brutal, no? I clar, teatralment és boníssim allò. Sí. Saps què vull dir? Perquè explota i només mires allò, no? Però clar, allò li va bé a la persona, no? Sí, clar. Llavors, aquest dubte, Bueno, digues, perdona, que anaves a dir, Sí, no. Continua, que no, volia...
això que penso que passen persones amb malaltia mental o passa, és igual, amb un actor professional de Barcelona que en teoria no té cap diagnòstic. Vull dir que passa en qualsevol persona. A vegades els moments que passa com veritat a l'escenari estàs tocant un tema que sempre preguntes fins on li he de demanar a aquesta persona, no? Li està anant bé això? Al teatre li ha d'anar bé a la persona que està dalt de l'escenari o li ha d'anar bé a la persona que està baix d'espectador? Vull dir que són com preguntes que cada any et venen i que no hi ha una resposta única. Llavors, el procés de creació per mi consisteix en anar cercant aquestes respostes i anar resolent de manera minuciosa, amb sensibilitat, amb el màxim de sensibilitat, doncs aquests petits conflictes, no? Que són els que són la clau, en realitat, del que després funcioni allò en escena, no? I que també funcionin les classes. Per exemple, recordo un alumne que estava molt obsessionat amb els camions, llavors tenia com una obsessió i ell sempre, doncs, ja sabeu de qui parlo, li agradava molt els camions i sempre estava fent veure que anava amb camió com en un constant. I vam trobar una cosa que és que quan arribava a la classe de teatre, sí, d'entrada el centre ens va dir millor que no feu sortir camions a les escenes de teatre perquè així no ens afrontem amb això, no? Però, en canvi, vam trobar el contrari, que quan arribava a classe, doncs agafava el camió, pujava, un camió imaginari, òbviament, seia, tancava, anava amb camió, feia una escena anant en camió i després l'aparcava, feia totes les maniobres d'aparcament, baixava i ja el deixava allà tota la setmana, saps? Llavors, durant la setmana no tenien aquesta persona tot el dia fent que anava en camió perquè el tenia aparcat a teatre, no? Doncs, això és extensible a qualsevol obsessió? No, però a aquesta persona li va anar bé, no? Per això jo penso que el teatre va bé, el teatre és útil, però que cal anar mirant cada persona per què li va bé, no? I també és sempre anar mesurant i anar equilibrant entre que li vagi bé a la persona i trobar l'excel·lència artística d'allò que estem fent. Perquè al final... És aquest equilibri complicadíssim, almenys que a mi m'ho sembla, teatre, psicologia, producció... És una meravella. Una meravella i un marrón alhora, deixa'm-ho que us ho digui. Exacte. Ho has definit. És una meravella i un marrón. Sí, jo també potser volia afegir una cosa, no? I és que nosaltres, perquè potser no ho hem explicat en cap moment, però nosaltres hi ha una part del curs, normalment és a l'inici de curs, que fem exercicis teatrals, d'acord? On treballem l'expressió corporal, la veu... I després, després de Nadal, normalment, comencem a preparar l'espectacle de final de curs o l'espectacle teatral, d'acord? Ens agrada més dir-li espectacle teatral. Llavors, la Clàudia comença... la Clàudia i ara també els docents, perquè hem crescut molt com a equip, comencem a agafar o a treballar sobre el tema que hem proposat a inici de curs, en el cas que havia dit abans l'Anna, doncs, per exemple, Love, no? I anem traient a través d'improvisacions el guió. Llavors s'escriu el guió i se'ls dona el guió als alumnes, no? Llavors, jo sí que m'agradaria com remarcar molt que un cop s'entrega el guió, comencem a treballar l'espectacle teatral. Hi ha alumnes que no saben llegir, no? Llavors també nosaltres intentem fer lectures de guió més dramatitzades. Ells normalment ja se les saben perquè l'hem treballat tant que ja se les saben de memòria, les escenes. Però creiem que és molt important aquest moment d'entrega de guió. I sobretot la manera de treballar fins a l'espectacle final, dir que és a través de repetició, repetir moltes vegades les escenes. I jo crec que el docent és molt important que escolti i observi el grup, perquè a vegades és el que diu la Clàudia, que alguna escena no funciona i fa dies que no funciona i no ens n'adonem per què, i al cap i a la fi ells tenen la resposta. Jo, per exemple, me'n recordo molt un any, que era l'any del Pou precisament, que hi havia un grup, que hi havia un alcalde, una cantant d'òpera i havien de donar voltes al voltant. Que tu, Marc, saps qui és? Sí, no, per
Pensar somreia, exacte. Clar, doncs havien de donar 2 voltes al voltant del pou, aturar-se i fer un discurs, no? Doncs jo me'n recordo que va ser el primer any que estava a escenaris i jo aquella escena la vaig veure de tantes maneres. Una vegada no paraven de donar voltes al pou. Vinga, voltes, vinga, voltes. Jo pensava, es margeran, sembla una rentadora, això. Una altra vegada la van tornar a fer i es posaven d'esquenes al públic. I jo, però com pots presentar aquí el públic i d'esquenes, no? Perquè hi havia doncs, un company doncs, que espaialment es desubicava, no? I la Clàudia i jo recordo molta estona, però com ho podem fer, però com ho podem fer? I ens vam adonar que la cantant d'òpera, ella controlava molt l'espai i sabia en quin moment s'havia d'aturar. El que passa que no volia dir-li al seu company perquè estava actuant, no? I ens vam adonar que simplement amb un gest d'agafar la cantant d'òpera, tocar l'alcalde aquí a l'ombro, no? Ell ja parava i s'aturaven al lloc correcte, no? Llavors, per això dic molt que és molt important observar, escoltar, no? Perquè moltes vegades la solució està entre els companys i ells sempre es volen ajudar, no? I es donen molts ànims als actors i les actrius. I crec que això, bueno, són molt generosos del de l'escenari, no? És creació pura, Sí, és equip, no? Sí, som un equip, no? Llavors, sempre ens ajudem. I, bueno, això m'ho volia dir. Sí, i també afegeixo el que diu la Marta, no acabarem mai aquesta entrevista, Marc. No, però... No, només... Va bé. No, que és molt important això que ha dit la Marta del guió, que el text el fem entre tots, no? Llavors, que les idees surten del propi grup. Del grup, el que tenen ganes de parlar, doncs ho posem damunt la taula i anem construint. Llavors, si hi ha una persona que és tartamuda, doncs és més fàcil anar a favor i que sigui un personatge tartamud i posar-li una escena en la qual ha de dir que el rei ha mort i llavors el seu caqueig li va com a favor i fa pujar l'escena i és millor allò, no? Que no intentar que no tartamudegi, per molts motius. I un és perquè així acostumem al públic a veure actors que són tartamuds, no? I que són altres maneres de parlar. O una persona que fa un silenci o tal. Llavors jo penso que és important que el text surti d'ells en el procés de creació perquè així també realment la diversitat es queda allà, no? A l'obra. És una cosa que jo també trobo a faltar, no? Diferents actors, sigui diferents, no prototip d'actor o actriu amb tot a lloc i tot perfecte, sinó actors que, bueno, que remin a favor d'obra, actors amb diversitat, no? Clar. Que és una miqueta el que teniu vosaltres a casa vostra. Clar, i que a més farà que potser si hi ha un nen que té discapacitat o que té diversitat funcional entre el públic i se li havia passat pel cap ser actor, si veu un actor amb diversitat funcional, estàs creant un referent, que aquella persona dirà, resulta que jo podia ser actor, no? Igual s'apunta a l'Institut del Teatre i llavors se'ns emplena a l'Institut del Teatre d'un ventall molt més gran d'actors amb diferents capacitats que ara no passa ara a l'escena catalana, costa un piló trobar actors, no? Vull dir, amb diversitat, llavors és com... Sí, és interessant això que dius en aquest sentit. Bueno, que és interessant tot i no sé per on ho agafaré i per on, diguem-ne, per on tallaré i per on no, però és interessant tot el que s'està comentant. Llavors jo tinc un problema aquí, tinc un marrón, perquè no sé si em deixaran penjar 2 hores d'entrevista, però bueno, ja ho intentarem gestionar. Tu talla tot, que ens enrotllem. No, la veritat és que és tot molt interessant. Potser ara us preguntaré sobre... diguem-ne, és que una mica ja m'ho heu anat contestant, no? Però com, és a dir, per exemple, a mi em va cridar molt l'atenció aquests últims 2 espectacles que precisament no penseu en petit, no? Heu anat al Teatre Lliure, a temporada alta, i com aquell que us diria, només us quedaria anar amb un teatre una mica més gros, no? Però vull dir que esteu tocant alt, no? I en aquest sentit crec que esteu ajudant molt a la societat. Comencem per tu, Anna, si vols,
perquè ens expliquis com ho gestioneu o com ho gestionen els alumnes, i també llavors m'agradaria anar a la Marta, aviam que m'expliqui la part emocional de tot això, no? I, Anna, quan vulguis. Bé, sí, com bé dius, el 2017, 17-18, des del Teatre Lliure van crear un cicle de teatre social que es deia Nosaltres, i ens van oferir la possibilitat de portar una peça teatral en aquest cicle, durant aquest cicle. Llavors, quan ens ho van dir, vam cridar i vam saltar com boges d'emoció i de dir, mare de Déu, primer cop que ens ofereixen de fer un bolo i anem al lliure, no?, de Montjuïc. Va ser molta emoció, molta emoció. I aquell any també va ser una mica estrany tot plegat, perquè la Clàudia sempre tenia com aquesta pregunta o aquesta reflexió de per què les persones amb diversitat funcional a les grans pantalles surten com a persones amb diversitat funcional i no surten com Maria, Marc o Joan, germans, amics o parelles, no? Sí. Llavors vam començar aquell curs pensant en un espectacle teatral i llavors vam fer un cop de volant i amb la Marta i la Clàudia vam dir, doncs, per què no gravem curtmetratges? I llavors vam fer un curtmetratge amb cada grup. En 2 mesos vam fer 9 curtmetratges. Va ser una locura. Ens vam posar en contacte amb directors de cinema d'arreu, i va ser 2 mesos de bogeria, però brutal, de feina superxula, no? Vull dir, vam conèixer una altra manera d'actuar amb els alumnes d'escenaris. De fet, ells em van treure una valoració molt positiva, tot i que la gran majoria deien ens agrada més fer teatre. Llavors, clar, vam pensar, ostres, i pel lliure què fem, no? I captant aquesta essència, aquesta reflexió de per què les persones a les grans pantalles amb diversitat funcional surten amb això, amb aquesta etiqueta, doncs la Clàudia va crear l'espectacle Cinema, que era Montserrat, que li agradava molt el cinema i es veia, a cada diferent etapa de la seva vida, es veia emmirallada amb escenes mítiques del cinema, no? I es veu una mica la vida de la Montserrat. Llavors, aquest espectacle és el que vam portar al lliure. Va ser una experiència brutal. No vam anar amb els 100 alumnes, sinó que vam anar amb una companyia que vam crear en aquell moment, amb alguns alumnes de diferents fundacions, les quals els encanta fer el teatre, eren persones més autònomes i vam fer un grupet de 13, on hi havia nois joves amb paràlisis cerebrals, hi havia persones amb autisme, persones amb diversitat funcional, discapacitat intel·lectual i de Canaan, crec que no. Llavors era un grupet de 13 actors que van fer una companyia que es deia Escenaris Especials i llavors vam presentar l'obra Cinema. I a la temporada alta va passar una mica el mateix. L'any passat en Sunyer ens van proposar de portar un espectacle a la temporada alta, però llavors sense l'etiqueta de teatre social, sinó dins la temporada, com a espectacle de programació, i vam portar l'OF. Que a mi això és el que em sembla interessant, disculpeu, a mi és això el que em sembla interessant, no? Que ja no et cridin només per fer un teatre social, que està bé, sinó que et fiquin dintre d'una programació absolutament de teatre normal, tot i que odio aquesta paraula, però crec que ho descriu absolutament bé, no? El mateixim, que et posin en un espai que en teoria no és el teu, no? Clar. És inclusió pura. Sí, per nosaltres també va ser un nou repte en el sentit que Banyoles i Girona sí que ve públic que coneix escenaris, però algunes persones no. Per temporada alta sí que moltes persones descobrien de nou escenaris i va ser com un repte de tornar a sentir aquelles papallones a la panxa de dir els agradarà, s'emocionaran com ho fem nosaltres des de fa 7 anys i la veritat és que la resposta va ser brutal de sorprendre's dels actors que pujaven a l'escenari i va ser molt bonic. Sí, jo volia afegir que això que comentes, Marc, estic molt d'acord, no? Que el problema és aquest, que ara mateix sempre ens... Al lliure vam anar dins d'un cicle social, no?
Clar, el que hauria d'acabar passant és que hi haguessin espectacles amb un repartiment inclusiu, tot i que jo també ho diu aquesta paraula, com tu ho dius la paraula normal, però amb un repartiment divers, diguem, doncs que estiguessin incloses a les cartelleres de tots els teatres, no? Jo crec que això és el que hauria d'acabar passant. Per tant, en realitat, el que nosaltres sempre diem és que escenaris especials no hauria d'existir, no? Per anar bé. Però ara mateix encara no estem en aquest punt. Per tant, escenaris especials va bé perquè, vulguis o no, som una plataforma que intentem que això passi, no? Però és una lluita, jo penso, perquè és una lluita. És una lluita que és normal que s'hagi de lliurar, però que sí, que és a dir, nosaltres agraïm com molt que se'ns posi en plataformes, però és veritat que sempre, sovint, és en aquests llocs doncs, amb l'etiqueta, no?, social, i això és com que és el que... També a mi no, jo no acabo d'entendre perquè per mi és algo natural, o sigui, perquè jo, clar, si porto 15 anys treballant amb alguns dels actors d'escenaris especials, porto 15 anys fent teatre. Vull dir, són actors que em venen al cap. Vull dir que jo tampoc és que digui ara faré una obra inclusiva. No, és que penso una història que resulta que m'han d'aixecar alguns actors amb discapacitat perquè em va bé per la història, no? I a vegades ni tan sols parla de discapacitat la història, no? No. En aquest cas, deixa'm fer una pausa aquí i dir-vos que tots els curtmetratges crec que els teniu penjats a la pàgina web. O sigui que si algú vol fer una mirada al que fan i aquesta manera de treballar tan especial, tan diferent, ho poden fer perfectament. I Marta, abans et deia com s'ho van prendre els actors, tant en el cas de cinema com en el de l'off, aquest nou repte, no? El repte de no només, diguem-ne, no només estar a la zona de confort de Girona-Banyoles, sinó sortir d'aquesta zona de confort i poder-se donar a conèixer, no?, per dir-ho d'una manera. Bueno, jo el primer que volia dir és que cada vegada que ens arriba una proposta, no?, tant sigui el Teatre Lliure o la temporada alta, vull dir que l'equip ens surt la passió en aquell moment i fem una festa i ho celebrem per tot. I sempre diem sí. O sigui, molta il·lusió. Jo això ho vull dir, no? Llavors, diem que sí, no sabem com farem, però sempre diem que sí, no? Perquè estem molt il·lusionats. Llavors, un cop que hem dit, vale, ara anirem al Teatre Lliure, anirem a la temporada alta, diem, molt bé, i ara com ho fem, no? I sempre intentem, i jo vull dir que és important, no?, que sempre intentem que sigui una experiència positiva pels alumnes que hi participen d'allò, no? Que sigui tant una experiència positiva com per als alumnes que concretament hi van, en el cas del Teatre Lliure, com pels altres, que és una oportunitat per tots de poder-hi anar, no? Llavors, hi ha una part, no?, que nosaltres som exigents amb els alumnes i som molt exigents, però amb aquestes experiències, o sigui, en aquests moments que anem al Teatre Lliure o anem a la temporada alta, ho volem viure com una experiència més, no? Perquè no tinguin tampoc més nervis, que ja en tenen prou, perquè ells ja saben que és important, no? Però perquè ho visquin també des de l'experiència de viure-ho bé, no? Llavors nosaltres també mirem molt quins són els millors alumnes, que poden anar. Imagina't que anem a un teatre que no està adaptat i no poden accedir a alumnes amb cadires de rodes, per exemple, o sigui, mirem bé a quins alumnes concretament els aniria bé terapèuticament, també, perquè hi ha alumnes que potser es posen molt nerviosos ja a l'estrena de l'espectacle de teatre d'escenaris especials, doncs potser afegir-li més nervis no li va bé. Llavors ho parlem també molt amb les fundacions, no? I jo crec que nosaltres i ells, nosaltres estem molt nerviosos, jo crec que sí, no, l'equip, però ho vivim molt positivament, com una festa, no? Com un dia més, com tenim l'oportunitat de tornar a estrenar. I jo recordo, per exemple, quan vam anar al Teatre Lliure, que vam anar amb l'autobús, que anàvem de Banyoles a Barcelona, i és que aquell autobús era una festa. Una festa, una festa, Quan vam arribar allà, estàvem emocionats de veure la sala gran, ens abraçàvem amb els tècnics del Teatre Lliure, amb tothom, no? I llavors és... Van fer ploure, els tècnics del Teatre Lliure van fer ploure
a l'escenari, perquè es pot, i clar, els nostres alumnes estaven així, donant voltes, recordo l'Irene, us en recordeu de l'Irene? L'Irene i jo. I tots xops a sota la pluja del teatre, perquè és amb aigua de veritat, Bueno, Clar, sí. I jo crec que Aquest momentazo jo crec que el deveu tenir gravat, no? Perquè jo crec que I aquesta espontaneïtat dels alumnes, no? que ja tenen dalt de l'escenari, jo crec que fa que anem al temporada alta o anem al teatre lliure, d'alguna manera jo crec que deixem petjada, no? De la gent que ens coneix, de l'equip que ens envoltarà de tècnics, que està allà donant-nos un cop de mà, no? Per estrenar. Sí, al lliure me'n recordo que en Miquel, que tots en general ho demanaven, que havien de venir tots, havien de baixar tots els tècnics, les dones de fer feines, havíem d'estar tots allà i fer molta merda tots junts i si no, no fèiem l'obra. I això els tècnics se'n recorden, saps? Que en Rai m'ho diu, vull dir que em diu, ostres, me'n recordo que hi ha moltes companyies professionals que a vegades això no hi pensen, no? Els tècnics de so i tota la gent del teatre, clar, normalment no hi són, no? I en aquest cas vosaltres, doncs, si us incloíeu, diguem-ne que estàveu fent també una cosa diferent i que segur que ells van agrair molt. Jo, amb això, amb aquesta història que ens has explicat, jo ho deixaria aquí, això sí. Estic segur que aviat ens veurem, perquè encara no ho hem desvetllat, però algú estem tramant i jo crec que el còctel entre elles, perquè aquí hi ha molt poca gent, però en general hi ha molta més gent, no?, dins d'escenaris especials, el còctel entre elles i jo, jo no me'l perdria per res del món, perquè els assajos ja són una santa bogeria, vull dir, passa tot allà dintre i està sent un plaer treballar amb en Marc Buixaderes, he de dir aquí, i no us perdeu el que estem fent. No podem dir res més encara. No podem dir res, però exacte, continuarà. Jo Marc, volia només afegir una cosa, que en unes altres circumstàncies sense confinament, en aquesta entrevista ens hagués agradat molt que hi hagués un alumne o un actor d'escenaris especials. Però com que estem així estranys i ens costa contactar, no ha pogut ser, no? Però que lo normal seria que no féssim només nosaltres tres. Sí, si no, tranquils, en un altre moment podem parlar amb ells i així fem partit d'anada i partit de tornada. Com que la relació diguem-ne, no s'acaba aquí, sinó que continua i continuarà, amb això, en aquest cas, podem fer partit d'anada i partit de tornada perfectament i estaré encantat de parlar amb un dels vostres alumnes i de compartir experiències amb ell també, no? Perfecte, meravelloso. Igual que he fet avui amb vosaltres. Doncs res, moltes gràcies i intentaré despedir amb aquest positivisme i aquesta manera de treballar tan curiosa però alhora tan vital que ens han volgut transmetre. Recordo els noms, la Clàudia Sabó, Anna Del Barrio,